Alcalde de Palamós, conseller, regidors, regidores d'aquí de Palamós, directors generals, patró, capità, comandaments, agents, autoritats, bon dia a totes i a tots. Em toca cloure aquest acte, un acte important no només pel Departament d'Interior, no només pel cos de Mossos d'Esquadra ni pel Departament de Territori, sinó jo crec que és un acte important pel país, un acte important per Catalunya. Avui fem un pas més a exhaurir aquestes competències que ens van ser atorgades l'any 1994. Fa 26 anys que Catalunya, que la Generalitat de Catalunya, mitjançant el cos de Mossos d'Esquadra, gestiona la seguretat d'aquest país. I avui fem un pas més i creixem i anem cap al mar. El comissari en cap ha explicat que a partir d'avui hem començat a patrullar. Vam presentar el projecte fa un temps al costat sud del país. És veritat que la Covid ens ha fet anar una mica més lents del que voldríem tenir aquest estiu el desplegament màxim de tots els agents i totes les embarcacions que ara mateix no podem tenir. Aquests mesos d'aturada ens han fet aturar, però que evidentment anirem desenvolupant totes aquestes embarcacions, aquestes promocions, aquesta formació d'aquests agents, d'aquests homes i dones, d'aquests catalans i catalanes que vetllaran per la nostra seguretat al mar. Els deia que fa 26 anys vam agafar la competència de policia integral, si ho recorden, amb el desplegament a Osona, aquella primera comissaria de Vic, si ho recorden. Després de 26 anys, el cos de Mossos d'Esquadra ha esdevingut un símbol pel nostre país, una estructura realment important pel nostre país. I és que Catalunya té estructures importants, que són les que ens cohesionen, que són les que ens fan mirar com som, mirar-nos com som i mirar més enllà. Podem parlar de la llengua, podem parlar de cultura, podem parlar dels mitjans de comunicació propis, podem parlar d'aquest compromís amb el medi ambient, d'aquest compromís amb el transport públic, dels ferrocarrils de la ciutat de Catalunya, que altres estats del món no són capaços de tenir. Aquests tan bons resultats en puntualitat, aquests tan bons resultats en qualitat que els catalans i catalanes utilitzem. Però també podem parlar del nostre model d'ensenyament, l'ensenyament dual, comptant amb l'escola pública i la concertada. També podem parlar de la seguretat, el cos de Mossos d'Esquadra. Són models, són símbols, són estructures del nostre país i el cos de Mossos d'Esquadra n'és una. Aquests símbols forgen el tarannà, forgen la fesomia dels catalans i catalanes, forgen el caràcter. És aquesta manera de ser i aquesta manera de fer. I evidentment el cos de Mossos d'Esquadra en forma part del nostre país. Durant uns anys el cos ha patit les retallades que han patit altres administracions. I és per això que a marxes forçades hem tirat endavant les promocions de Mossos, 1.500 Mossos en pràcticament 20 mesos. Hem fet les adquisicions de nous vehicles que estan en licitació a punt d'arribar aquesta tardor. Hem sigut capaços d'entrar al Centre d'Intel·ligència i Terrorisme organitzat, al CITCO. Hem sigut capaços d'arribar a acords per fer aquestes persecucions transfrontereres que ens havien negat des del primer dia. Hem estat capaços de fer inversions a comissaries, a eines indispensables. Hem fet una feinada allà d'aquests mesos. Però això són projectes ja amortitzats, ja els tenim. I si no han arribat, arribaran d'aquí poc. Les embarcacions, aquesta formació d'aquests agents, és feina que podem donar per amortitzada. Perquè és feina feta. Avui el que fem és anar un pas més enllà. Fa uns dies presentàvem el projecte Cúpula, que és vetllar per la seguretat dels catalans i catalanes a aquest nivell, aquest primer nivell a l'aire. Vetllant per la seguretat, per la intromissió, pel possible atemptat que podem tenir amb drons. Avui fem un pas més també, la policia del mar. Per tant, no estem parlant de projectes ja fets, amortitzats, com els que hem fet fins ara. Estem parlant d'anar un pas més enllà. I és que un país es forja
mirant el passat, aprenent del passat, aprenent dels encerts i dels errors. Però no es forja vivint del passat, es forja vivint del futur. I avui, el Departament d'Interior, amb la gran col·laboració del Departament de Territori i Sostenibilitat, ho ha fet el comissari en cap, ho ha fet el director general a dins de la visita i ho faig jo, ara públicament, l'agraïment profund al Departament de Territori i Sostenibilitat, a la Direcció General de Ports, per la col·laboració i la facilitat que ens han donat sempre i en tot moment quan vam posar sobre la taula aquest projecte. Per tant, gràcies. Però fixin-se, no és un projecte amortitzat, és mirar més enllà. Avui mirem més enllà del que era el desplegament de fa 25 anys a Osona, amb aquella primera comissaria. Avui mirem el mar. Hem estat 26 anys desplegant-nos pel territori. Fa una setmana desplegàvem aquesta primera capa d'aire. I avui hem començat a desplegar-nos al mar, fent la feina que ens pertoca fer, gestionant les competències que tenim, que és vetllar per la seguretat integral dels catalans i catalanes. Per tant, això no s'atura. La feina no s'atura. Aquest país no s'atura. La Generalitat de Catalunya no s'atura. I, evidentment, el cos de Mossos d'Esquadra no s'atura. Continuaran vetllant per la nostra seguretat. Continuaran vetllant pels nostres drets i les nostres llibertats. Continuaran perquè aquest país sigui un país cohesionat, socialment just. Per tant, aquesta feina que fan el cos de Mossos d'Esquadra, conjuntament amb la Generalitat, avui amb el Departament de Territori i el Departament d'Interior, i conjuntament amb l'esforç que poden fer els 7 milions i mig de catalans i catalanes, aquest país esdevindrà un millor país. No oblidem mai que és l'esforç de tots i cadascun de nosaltres, conjuntament amb aquests símbols, amb aquestes estructures que ja tenim formades en el nostre país, que aquest país és millor. Per tant, gràcies per la feina que feu al cos de Mossos d'Esquadra cada dia. Gràcies per vetllar per la nostra seguretat. Gràcies per vetllar pels nostres drets i les nostres llibertats. Gràcies. I a partir d'avui, gràcies també per vetllar-ho a dins del mar. Molt bon dia i moltes gràcies.